Diuen que hi peco? Us presentaré una gent que no tenen coneixement. Va, acosteu-vos una mica, si no, no sentireu res, Cuida, sóc l'adopció de la vila. Porto aviso. Són gent de mal contenta, que tenen la llengua llarga, tan llarga tenen la mà, que semblen de calcutar. Allà caic. I aquí m'aixeco. I també elles van totes molt calentes. Diuen com seran. Us presentaré una gent que busquen tota l'estona el que els que els hi posi contenta i els hi donen la xona. Te la foten fins a com de diu que fa el Donald Trump. Són gent de mal contenta, que tenen la llengua llarga, tenen molta xerrameca, i passen tot el dia pensant col·locar una cigara que després ni se'ls aixeca. A tots els hi agrada el xató. No sabeu com... Elles van posen totes les molt caroles. calentes. I mireu com seran, Elles posen les caroles. que busquen tota l'estona el que els posa... L'alcaldessa els hi posi contenta, ja ho veieu, i els hi remeni la xona. Que sempre va accelerada. Com diu que fa el Donald Trump. Per tot arreu per sortir retratada. Tenen molta xerrameca, ja sembla que hi ha major tot el dia pensant col·locar una cigara que després ni se'ls aixeca. A tots els hi agrada el xató. Escolteu, homes i dones, què diran aquests penjats? I no prengueu, per exemple, aquest ball de mal casat. L'alcaldessa, ja ho veieu, que sempre va accelerada. Diuen que per tot arreu que ha de sortir retratada. Ves qui ho havia de dir? Des que em vaig casar amb aquesta, encara que sigui festa, m'envia aviat a dormir. Homes i dones, I em què diu la diran molt aquests bandarra penjats? I no prengueu, que si no per faig exemple, muntar, aquest ball em de mal multarà amb casat. l'ordenança de sorolls de la ciutat. És que no es poden aguantar els crits que fot quan ha acabat. És que ja veuràs, carinyo, des que em vaig casar amb aquesta, molt dura. I cada cop que te l'envinyo, i em diu la molt bandarra, no faig soroll, faig envoltura amb l'ordenança de sorolls de la Mira, el que es ciutat. fa el gallet. És que no es poden aguantar els crits que fot quan ha acabat. Tinc uns pets de 85 decibels. Jo et dono fe! És una porca! És que ja veuràs, carinyo, és que me la poses molt dura. Jo parlava de cultura, no dels pets d'aquesta fura. I no faig soroll, faig... Tens mania. Cultura. Mira, el que es fa el gallet. Doncs vés a fer un trio amb les ties aquelles del rètol del Relull. I on haig d'anar a apuntar? A Jo et l'oficina dono fe! És una porca! Agafes el numeret i t'hi passes una setmana. I també podré ballar. Ni Jo cantar ni parlava de ballar. cultura, I que no vagis dels amb pets cuidado. d'aquesta fura. Si no, t'enviaré baix a mar amb els peluts del tinglado. Que no és qualsevol cosa. Vés a fer un trio amb les ties aquelles del rètol del Relull. I on haig d'anar a apuntar? A l'oficina d'atenció ciutadana. És un lloc molt discret. Agafes un numeret i t'hi passes una setmana. I també podré ballar. Ni cantar ni ballar. I que vagis amb cuidado. Si no, t'enviaré baix a mar amb els peluts del tinglado. Que no és qualsevol cosa. Jo ja t'ho vaig dir, Pellut. Aquesta dona tenia cops amagats. Ara ja no hi cal que t'hi encaparris. Un dia... Ja sé aquell de la línia 4 que no para al tanatori. Aquesta farà que jo em mori! I si no, mireu aquí! Si és que no vaig ajuntar, ningú em va avisar que sempre anava. Jo ja t'ho vaig dir, Pellut, que aquesta dona tenia cops amagats. Ara ja no hi cal que t'hi encaparris. I que té els pèls de la xona que li arriben als genolls. I tu com ho saps, això? Devia ser aquell de la línia 4 que no para al tanatori. No veus que també farà era que que jo em mori! Si és que no com hi ha els quatre! Ara li han quedat clavats al serrell de Puigdemont. Aquest paio em posa tot i m'alegra la patata. I quan
el món. I que té els pèls de la xona no li arriben al xaragons. I tu com ho saps, això? Jo ja foto el cap que aquesta dona es tiraria fins i tot el... Un moment, si pot ser sense faltar. Mare de Déu, que us heu begut l'enteniment. Ara li han quedat clavats al serrell del Fàcil Puigdemont. callar. Poca pena. I m'alegra la patata. I que et donin pel detrás. Això no podrà ser pas. No em convé que tinc morenes. Tu, noi, No t'emprenyis gaire, aquesta que dona es estàs fent tiraria el paripé. fins i tot el... Un moment, si pot ser sense faltar. Que us heu begut l'enteniment. la nena mona. Fàcil callar. Callar, poca pena. A follar-te mitja colla I que et donin pel detrás. Això no podrà ser pas. No em convé que tinc morenes. Déu m'enxumino la mossa! Tu, noi, no t'emprenyis gaire, que estàs fent el paripé. I tu, nena, ensenya el que t'he de fer. Mireu, jo també en tinc de secretària. I és a follar-te mitja colla el casteller de Perquè em posa Molt calent. Déu m'enxumino la mossa! Ja ho sé que és molt eficient, que tot ho fa bé aquesta porca. Que sembla l'assistent del bisbe aquell de Bayonne. Aquesta dona em fa feines que tu no em volies fer. Molta traça en tot l'assumpte financer. Mireu, Ja ho sé que jo tu també en t'agrada. tinc de El que sempre secretària. fets els xullos. I de tant en tant, una xarrupada a la punta del Perquè em capullo. posa todas las leyes l'especulació immobiliària. Ja ho sé que és molt eficient, que tot ho fa bé És aquesta una noia porca. moderneta Que i sembla que l'assistent sap del anar bisbe pel aquell de món. Bayonne. Em va casar el Pokémon que em fa feines que tu no em volies fer. En canvi, tu no m'afines el que em surt de l'engonal. Això no me lo sé hacer, fiscal. A mi Fernández Díaz. I tens el xumino per dins més negre i amb més taranyines que el puto Lucas de l'Eurompil. I estic tan desesperat que per donar-li marxa al Franco fins i tot m'hi he arribat a follar la nina És una noia moderneta i que sap anar pel món. I ves? Em va agafar el Pokémon que em surt d'aquí fins la bragueta. En canvi, tu no m'afines el que em surt de l'engonal. Això no me lo sé hacer, fiscal. A mi Fernández Díaz. I tens el xumino per dins més negre i amb més taranyines que els putos locals de l'Eurompil. I estic tan desesperat que per donar-li marxa al Franco fins i tot m'hi he arribat a follar la nina i tota aquella de l'estàtua del Franco. Van ser uns calerons que van anar a parar amb ell aquí a la meva faixa. Jo que només va ser una vegada. Tot això s'ha d'acabar, que tens una titora més lletja i més rebregada que aquella bestiona que has fet els troners de mar. Calleu tots dos. No veieu que us poseu en evidència? Com no em fer reroche. Fins i tot a mi em fareu acabar-me la paciència. Per a tu, I quedar-me un consolador, que et fa falta alegria. Van ser uns calerons I a tu, que van anar a parar a amb tu, ell aquí a la un meva casset, faixa. però de mítings de Fidel Castro. I torna d'aquí 3 dies. Una vegada! Quedaràs com una rosa! Que ja està mesada. Que la xeia de la conviene. Calleu tots dos. No veieu que us poseu en evidència? Fins i tot a mi em fareu acabar-me la paciència. Per a tu, un consolador, que et fa falta alegria. I a tu, un casset, però de mítings de Fidel Castro. I torna d'aquí 3 dies. Quedaràs com una rosa! ¿Será una tontería o anticonstitucional? Vull dir que no t'estimo sense contemplació. Però quan torni o vas a fer la mà. Mira, pues sin del vino, al juzgar a más como la porta de él. És un cas comú. És un cas comú. Envíame el rimillo. I
diners que tenia. Jo vull dir una cosa d'importància capital. ¿Será una tontería o anticonstitucional? ¿Quieres que hablemos de lo nuestro? Vendrá mi amiga Soraya, que de dialogar sabe mucho. Es que la mòquina ja ni quedo aguantando, cucurucho. No me faltes ni me insultes, fillo. Estás juzgadas como la Forcadell. És un cas com una tonta. És un cas com una tonta. Vas. Y envíame el ridillo. Dice, es el chulo que castiga. Com a autoritat local, us dic que ja n'hi ha prou de tocar la gent als ous i que això ha de tenir un final. Sabe mucho. Es que la Per mòquina... prendre una de les pares, collir alguna cosa i trobar una solució, farem una votació com a del monument de Tortosa. Mira, ja n'hi ha prou de bestieses. Es el chulo que castiga. Com a autoritat local, us dic que ja n'hi ha prou de tocar la gent als ous i que això ha de tenir un final. Per prendre una de les pares, collir alguna cosa i trobar una solució, farem una votació com a del monument de Tortosa. Així no va haver-hi xiulada, ni allò del ara no toca. A més, el Saltinglat on està la mar de content, que aquest any han fet més quartos gràcies a l'Ajuntament. Per treure'l de Baixamar, per treure'l de la gent, i tots a Baixamar, a la que el Déu podrà cobrar. Més quartos aquests bancarres? I això, com s'entén? Que hi havia tanta gent van coure més botifarres. Així no va haver-hi xiulada, ni allò del ara no toca. I tot el socialista! El Saltinglat on està la mar de content, que aquest any han fet més quartos gràcies a l'Ajuntament. I fer-me la punyeta, Baixamar, i treure de la gent, i tots a Baixamar, a la que perquè podran cobrar. Més quartos aquests bancarres? I això, com s'entén? Com que hi havia tanta gent van coure més botifarres. Mira que soc bona dona, I ara a està de tothom pega. li dic que sí. Perquè la Sussaneria és aquella l'escalfat i està més martiritzat que el toro de la vega. Ho vaig fer per quedar bé, Podeu dir que us vaig a l'hora. Ja que són del Pedro Sánchez, que aviat els faran fora. No parlis dels socialistes, que són uns grans pecadors. I vas un dia Ara fer em la feu venir pixera. Per cert, has fet posar pixadors? sempre em fem posar, si convé de dos en dos. Eminència, que els pixadors són tota una passada. I ara està de pega. I si vas gaire distret, perquè la Sussaneria és aquella l'escalfat i està més martiritzat que el toro de la vega. Si té pixera de gos, vagi aquí a la cantonada. Vagi a l'hora. Ja que són del Pedro Sánchez, que aviat els faran fora. No parlis dels socialistes, que són uns grans pecadors. Ciència, ara em penso d'una. Que ara en el lloc de conversacions Sempre em fem posar, si convé de dos en dos. Eminència, Ja ho vaig els pixadors són que tota els una de la passada. CUP van dir que no. Si vas gaire Van distret, fer una votació i van quedar empatats. Com he vist i comprovat, Si té pixera de gos, és una indecència. I aquest ball de mal ja ho passat estan totes pixades. Mira, no us queixeu tant i doneu la Posa la solució penitència. que soluciona la Els ciutat. homes Jo soc una ciència, que em penso d'una, si vols. i les Que ara dones. vine al lloc de tronça, si els diaris de passiones. No cal, ja ho vaig provar, que els de la CUP van dir que no. I per Van fer una acabar la votació història, i van quedar empatats. us voldria recordar i comprovat que la merda és una indecència. I aquest ball de mal passat. Pinta malament la Us posa una penitència. Els homes a una Ave Maria. I les dones. Ai, les dones. Anem totes a la meva vitamina. I per acabar la història, us voldria recordar